Bon dia. Avui dilluns 21 de febrer de 2022 els donem la benvinguda a una nova jornada. Avui serà notícia que Carcaixent participa en un projecte pilot per fomentar hàbits saludables entre les i els joves. L'objectiu és adequar els serveis que ofereix el Departament de Salut de la Ribera i els municipis a este sector de la població. També coneixerem que Massalavés invertix més de 19.000 euros per a facilitar la conciliació familiar entre els seus veïns i veïnes. I, entre altres llocs, visitarem la plaça de l'Ajuntament de Meliana, que acollirà un dels seus esdeveniments gastronòmics més emblemàtics, la tercera edició del concurs de paella de fetge de bou i postres amb cacau del Collaret. Sens dubte, una cita que ens deixarà bon gust al paladar. Pel que fa a les dades Covid, des de l'última actualització, Sanitat ha notificat 4.563 nous casos de coronavirus. 405 a Castelló, 1.387 en Alacant i 2.771 a València. S'han produït 9.925 altes en la Comunitat Valenciana. Els hospitals valencians tenen actualment 1.116 persones ingressades, 119 d'elles en la UCI. S'han notificat 18 defuncions per coronavirus des de l'última actualització, sumant un total de 8.940 des de l'inici de la pandèmia. D'acord amb les dades registrades, en aquests moments hi ha 62.188 casos actius. Respecte a la previsió del temps, avui tindrem cel poc nuvolós amb intervals de núvols alts, temperatures en ascens localment notable i tindrem vent del nord-oest de moderat a fort amb possibilitats de ratxes molt fortes. La notícia més destacada a les nostres xarxes durant les últimes 24 hores ha sigut Alfafar, Massanassa i Sedavid, junts per una via ciclopeatonal gràcies a Reacciona 2021.